Unes 30.000 persones omplen el Picnic Jazz en el seu retorn després de 3 anys sense una de les jornades més populars i participatives de la ciutat. Aquesta s'ha pogut celebrar amb normalitat. Una de les novetats d'aquesta edició ha estat el Picnic Chic, un espai lúdic i familiar pensat pels més menuts. Bona nit. Ara fa un any va morir Raúl Zarzuelo, un ciclista terrassenc en un accident de trànsit a la carretera de Castellà. Família i amics i la Federació Catalana de Ciclisme han volgut homenatjar-lo amb un emotiu acte aquest diumenge al lloc dels fets. Reclamen garanties per circular amb seguretat per les vies i justícia. El Terrassa ha perdut per 1-0 amb el Deportivo Aragón, tot i jugar amb un home més durant pràcticament tota la segona meitat. El gol, a més, ha arribat en el temps afegit. Els de Jordi López deixen escapar una bona oportunitat per colar-se de nou en els llocs de play-off d'ascens a la segona federació. Unes 30.000 persones omplen el Picnic Jazz en el seu retorn. El bon temps i la bona música han acompanyat aquesta jornada, la més popular del Festival de Jazz. Els agarencs i els amants del jazz d'altres indrets del món han demostrat les ganes que tenien de celebrar el Picnic Jazz. Després de 3 anys sense una de les festivitats més emblemàtiques de la ciutat, s'ha pogut celebrar amb normalitat, tot i que el cel, en alguns moments molt puntuals, ha fet la guitza amagant el sol. En l'edició d'enguany han estat 4 les propostes musicals que han tocat jazz en directe des de l'escenari de la Font d'en Sagrera. La Barcelona Jazz Orquestra, Luna Cohen, Carles Benaventrio i A Contrablues han estat els grups que han fet ballar a ritme de jazz les milers de persones que han assistit al Picnic Jazz d'aquest any. L'organització assegura haver tornat a les xifres de participació prepandèmiques i estima que prop de 20.000 persones hagin pogut gaudir de l'ambient festiu i familiar d'aquest diumenge. A part de la música, les cerveses i les carmanyoles dels més veterans també han estat les protagonistes de la jornada. Una de les novetats d'enguany ha estat la creació del Picnic Chic, un espai lúdic i familiar pensat pels més menuts que pretén enfortir la socialització dels més petits a través d'entitats especialitzades en el tracte amb infants. La Nova Jazz Cava ha acollit aquest passat divendres el concert d'Issy Scott en el marc del Festival de Jazz de Terrassa. Compositora, cantant, productora i presentadora de televisió, la californiana es dedica en cos i ànima al blues. Musicalment se situa en l'ona del blues elèctric, el gospel i el soul blues. De veu transparent i clara, al llarg de la seva trajectòria ha actuat en multitud de festivals i s'ha guanyat fins a 10 nominacions als Blues Music Awards en diferents categories. Scott ha ofert una selecció de temes dels 4 àlbums editats com a líder i significava el debut en solitari al festival. Després d'una aparició amb la banda de Kenny Neal, ara fa 12 anys, en el marc de l'edició número 30 del certamen. L'artista italià Flavio Boltro i el pianista gadità Chano Domínguez s'han aliat per revisar l'obra del pianista francès Michel Petrucciani, referent indiscutible en les seves trajectòries. Terrassa ha pogut ser testimoni d'aquest treball en el concert que van oferir dissabte a la nit en el marc del Festival de Jazz. Boltro va formar part dels músics de Petrucciani en els darrers 7 anys de carrera i de vida. L'espectacle Play Petrucciani, vist a la Jazz Cava, va incloure interpretacions de peces originals del pianista i temes escrits per Chano Domínguez i Flavio Boltro, que va actuar per primera vegada al certamen terrassenc.
Aquest dilluns al matí, el Moviment per unes pensions dignes i altres entitats s'han manifestat per protestar contra la pujada continuada dels preus de la majoria dels productes bàsics. La mobilització ha començat amb la concentració davant de l'Ajuntament i després han protestat contra l'augment de la despesa en l'alimentació, la neteja o l'electricitat. A aquesta escalada del cost de la vida cal sumar-hi, diuen, l'increment del preu de les hipoteques. Pels organitzadors, aquesta situació fa molt difícil afrontar el dia a dia a la ciutadania, especialment a les persones jubilades i també a les treballadores amb salaris o pensions més baixos. Els manifestants s'han aturat davant d'un establiment d'una coneguda cadena de supermercats per mostrar el seu malestar. El col·lectiu es manifesta cada dilluns al Raval de Montserrat. No és el primer cop que protesta contra l'encariment del preu de la vida i és que ja fa uns mesos es va manifestar contra la pujada del gas i la llum. Què és el que ha de baixar? El preu del menjar. Ara fa un any va morir Raúl Zarzuelo, un ciclista terrassenc, en un accident de trànsit a la carretera de Castellà. Família i amics i la Federació Catalana de Ciclisme han volgut homenatjar-lo amb un emotiu acte. Reclamen, però, justícia. Aquest diumenge ha fet un any de la tràgica mort de Raúl Zarzuelo, un ciclista veí de Terrassa de 44 anys que va patir un accident a la carretera de Castellà del Vallès que ha estat homenatjat per amics i familiars i d'altres amants del ciclisme. La rotonda de Can Petit, amb la cruïlla de l'Avinguda Font i Saguer i la carretera de Castellà, ha estat l'escenari escollit per la multitudinària concentració. Una mobilització recolzada per la Federació Catalana de Ciclisme que ha engegat amb uns discursos marcats per la imprudència i la irresponsabilitat del conductor del vehicle que va acabar amb la vida d'en Raúl i va ferir els seus dos companys, Marc i David. Els manifests també han pivotat sobre la reclamació del dret com a usuaris de la via pública per circular amb garanties de seguretat. Just seria que avui no hagués d'utilitzar aquesta data i aquest espai per demanar que la justícia faci la seva feina i que aquest tipus d'incident no es quedin impunes o en condemnes ridícules. El energúmeno que sí escogió coger el coche en unas condiciones pésimas, traspasar el límite de velocidad en gran medida y que sí decidió no prestarnos ayuda una vez pasado el accidente. Lo sé porque estuve consciente desde el primer segundo, tirado en la carretera. Però podeu estar segurs que des de la Federació seguim treballant perquè aquestes normes, aquestes lleis s'endureixin i puguem anar minimitzant tots aquests problemes. Un cop s'han llegit els manifests, la família i amics han fet una marxa lenta fins al lloc de l'accident, on s'hi han fet ofrenes florals i diversos homenatges. La novena campanya dels bombers t'acompanyen a donar sang ha registrat 230 donacions. La participació torna així a les xifres prepandèmiques. Els bombers de la Generalitat, juntament amb l'Ajuntament i el Banc de Sang i Teixits, ha organitzat aquest dissabte la novena campanya per la donació de sang de nom als bombers t'acompanyen a donar sang. Els propis organitzadors cataloguen aquesta data com una festa. A part de la recaptació de la sang que es dona, també es tracta d'una campanya de conscienciació amb la intenció de no buscar excuses per haver de donar sang i convertir aquesta acció en un hàbit més normalitzat. Tothom podem necessitar en algun moment donat una transfusió de sang i que es necessiten moltes donacions, perquè al final per fer front a tot el que succeeix és important i llavors que s'hagi tornat a fer, que es pugui tornar a incloure en l'agenda de la ciutat, que una vegada a l'any es faci aquesta diada i que sigui ja referent de la nostra ciutat. Però nosaltres el que volem és que aquesta campanya serveixi de conscienciació fins que la gent estigui conscienciada. No només la gent del carrer, sinó també els professors, els polítics, els bombers, la policia. És a dir, tenim que aconseguir que donar sang sigui una festa, però no tinguem que volcar tants esforços per a alguna cosa que és tan necessari, perquè cada donació salvem 3 vides. Jo cada guàrdia no salvo 3 vides. Per nosaltres és important per això, perquè tinguem sempre totes les reserves, tot en funcionament,
perquè el malalt ho tingui en el moment que ho necessiti i no al revés. Vull dir, és important que les neveres del banc de sang estiguin en uns nivells òptims, que en aquests moments encara no ho estem aconseguint. Tenim unes bosses de sang per 6 dies, quan el normal serien 8. Com ja és tradició, els bombers recreen una actuació d'emergència amb l'alcalde. En aquesta edició, l'alcalde Jordi Ballart ha baixat del balcó de l'Ajuntament amb una grua i amb l'ajuda de membres del cos. Líder d'Esquerra Republicana a Terrassa, Ona Martínez, ha presentat a la plaça de la Xemeneia de la Bòbila al Mirall la llista de la formació de cara a les properes eleccions municipals. 27 candidats i candidates i 10 suplents. Martínez remarca la diversitat de les persones provinents de tots els districtes, de tots els orígens i de totes les llengües. Esquerra Republicana de Terrassa ha presentat la seva llista als peus de la Xemeneia de la Bòbila al Mirall, al barri de la Maurina. La candidata republicana Ona Martínez ha estat acompanyada per la resta de persones que seran a la llista del partit de cara a les eleccions municipals del proper 28 de maig. En l'acte s'han pogut veure cares ja conegudes del partit, com el cas de l'excap Isaac Albert o els regidors Teresa Ciurana i Pep Forn, però també hi han participat les darreres incorporacions del projecte polític que encapçala Martínez. Hi han de ser els joves, hi han de ser les persones d'orígens diversos, hi han de ser persones amb altres llengües, amb altres creences, hi han de ser persones de tots els districtes de la ciutat, hi ha de ser absolutament tothom. D'aquí la importància també de sumar cada vegada més per assemblar-nos a la nostra ciutat. Ona Martínez també ha recalcat l'oportunitat que se li presenta a la ciutat per tenir la primera alcaldessa de la història. Una possible alcaldessa que ha verbalitzat el compromís amb la inclusivitat, la mirada de futur i el feminisme com a eixos vertebradors del projecte republicà per Terrassa. La CUP, la candidatura d'Unitat Popular, ha presentat els candidats i les candidates del Vallès Occidental aquest dissabte al matí a l'Horta dels Frares, al Parc de Vallparadís. El candidat de la formació a l'alcaldia de Terrassa, Jaume Bofill, creu que s'ha de pensar en el Vallès com un únic territori i no com a municipis o poblacions separades. La formació anticapitalista centrarà la campanya en la urgència social, la crisi econòmica i l'emergència ambiental. Aspiren a un canvi polític que defensi la gent treballadora del Vallès i no els interessos d'uns pocs. La portaveu de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats, Míriam Nogueras, ha visitat aquest diumenge el Picnic Jazz. Ha vingut a donar suport a la candidata local, Meritxell Lluís. Nogueras acusa el PSOE d'utilitzar la moció de censura de Vox per tapar la visita de l'Eurocambra i sobre la investigació del cas Pegasus. La portaveu de Junts per Catalunya al Congrés, Míriam Nogueras, ha comparegut davant dels mitjans a Terrassa per fer una valoració de la investigació del cas Pegasus, tot aprofitant la visita d'una comissió del Parlament Europeu que s'encarregarà d'aquesta investigació. Una investigació que s'ha vist eclipsada, tal com apunta Nogueras, per la moció de censura impulsada per Vox, que celebrarà aquest proper dimarts. El govern espanyol té l'obligació i la responsabilitat de retre comptes davant d'aquesta delegació. I en canvi això ens munta un circ de la ultradreta i la munten aquests que diuen que si cordó sanitari a la ultradreta, que si Vox malo, però són ells els que els hi posen alfombra vermella. I fa una setmana que només es parla d'una moció que és un circ i no es parla del que és realment important, i és que Europa ve a investigar Espanya. També hi ha estat present la candidata a l'alcaldia de Junts per Terrassa, Meritxell Lluís, que ha posat en valor l'ambient festiu que ha viscut al Parc de Vallparadís amb la celebració del Picnic Jazz aquest diumenge. El president d'Unides Podemos al Congrés dels Diputats, Jaume Asens, també ha estat al Picnic Jazz. Acompanyat de la cap de llista de Terrassa en Comú Podem, Agnès Petit, també ha valorat la moció de censura impulsada per Vox. La Comissió Europea, que visita aquesta setmana a Espanya per investigar el cas Pegasus, i el posicionament d'Esquerra durant la votació per la derogació de 36 articles de la llei Mordassa. La moció fake no pot servir
d'excusa per tapar la presència de la delegació europea. I nosaltres per això assistirem a les reunions que ens convoqui i esperem que també faci el mateix el Partit Socialista. I també dir-vos que la setmana passada ens va semblar també molt trist el que va succeir en relació a la votació per la derogació de 36 articles de la llei Mordassa. Nosaltres vam considerar que al Partit Socialista li va faltar valentia, però a Esquerra Republicana li va faltar sentit de la responsabilitat. La candidata a l'alcaldia de Terrassa del Partit Popular, Marta Jiménez, ha explicat les propostes de la formació política en matèria de seguretat. L'acte ha tingut lloc a la plaça 1 de Maig, al barri de Sant Pere Nord, i ha comptat amb el testimoni d'alguns veïns i veïnes de la zona que han criticat l'eficàcia dels cossos policials en conflictes com les ocupacions o els robatoris a negocis locals. Els populars han demanat que es posi la mirada als problemes que hi ha lluny del centre. Y es inadmisible que en una ciudad como Terrassa tengamos puntos oscuros, puntos negros de delincuencia donde no hay cámaras de seguridad. Y no se instalan esas cámaras por la demagogia y la propagandística del ayuntamiento y del señor alcalde, al señor Ballart. Basta de buenismos, pongamos control y pongamos vigilancia. Y también mejoramos la calidad de la luz. Iluminemos Terrassa para sentirnos seguros y ir por las calles en libertad. Un Terrassa sense encert en atac i jugant amb superioritat la segona meitat del partit ha perdut contra el Deportivo Aragón per la mínima. Un gol en temps afegit ha donat els 3 punts als de Saragossa. El Terrassa ha perdut incomprensiblement per 1-0 amb el Deportivo Aragón, tot i jugar amb un home més durant pràcticament tota la segona meitat i perd una bona oportunitat de colar-se de nou en els llocs de play-off descens. Els de Jordi López, 8ens, segueixen a un punt perquè el Formentera també ha sumat la derrota contra l'Hèrcules. Després d'un inici amb domini local, el Terrassa s'ha fet amb les regnes del partit i ha gaudit d'infinitats d'ocasions per matar el partit. La més clara en el primer temps, un mà a mà de Jordi Cano amb el porter aragonès. Des de lluny, amb xut de Cervetti, també ho han provat els terrassistes que han pogut marxar al descans amb avantatge en una falta treta per Neskens i que ha salvat Rebollo. El partit semblava que se li posava de cara al Terrassa quan als 10 minuts de la represa el Deportivo Aragón s'ha quedat amb 10 per l'expulsió de Satur. El defensa, que ha fet caure Jordi Cano, era l'últim home i l'àrbitre no ha dubtat en ensenyar-li la vermella directa. Adri Lledó, però, no ha trobat porteria en l'execució de la falta, tot i que les ocasions més clares han estat per a Lucas Viña. A la mitja hora de joc, el lateral ha rematat fora una centrada quan ho tenia tot a favor i després ha vist com Rebollo li aturava un xut dins l'àrea petita. El Terrassa ha perdonat i ho ha acabat pagant. Una innecessària falta de Jauat a Naranjo en el temps afegit ha propiciat una falta molt a prop de l'àrea i l'únic gol del partit. El xut de Naranjo l'ha rebutjat Marcos Pérez, però Javi Hernández, molt atent en el refús, ha donat els 3 punts al seu equip. La derrota difícil de pair perquè al final veus el partit i és increïble que perdis un partit així. Hem tingut infinitat d'ocasions claríssimes, o sigui, de sol davant del porter, no ets eficaç i, evidentment, al final, quan el partit està 0-0, doncs pot passar tot. Però és que no ens han generat res, absolutament res. Ells s'han quedat amb 10, han dominat el partit la segona part totalment. Hem fet el que havien de fer per guanyar el partit i quan no mates el partit doncs pot passar això. La classificació es comprimeix cada cop més per a un Terrassa que diumenge no pot fallar a casa davant la visita de l'Alzira. 2 gols de Sanco han donat la victòria al Sant Cristóbal a casa i davant del líder del grup 5è de la tercera federació, l'Europa. Els parroquials es consoliden en els llocs d'ascens de la categoria.
El Sant Cristóbal es manté en la lluita per l'ascens i es consolida en els llocs de play-off després de derrotar aquest diumenge el fins ara líder de tercera, l'Europa, per 2-1. Un doblet de Sanku, que tornava després de complir la sanció de 2 partits, ha permès als parroquials fer-se amb el tercer lloc amb els mateixos 42 punts que els seus perseguidors, l'Hospitalet i Peralada. L'Europa arribava cananglada amb la missió de conservar el lideratge davant del Sant Andreu i ha generat les primeres ocasions en atac, però s'ha trobat un inspirat Lázaro sota pals. Ha estat el Sant Cristóbal el primer en marcar en un clar penal de Pol Aldabó sobre Sanku en el minut 42 i que li ha costat també la vermella directa. El davanter parroquial no ha perdonat i ha posat en avantatge el seu equip. El segon temps ha començat amb una clara acció per als de Dani Andreu quan Kevin ha rematat de cap al travesser, una centrada de Tom, i al posterior refús no l'ha aprofitat Eric Cañete per superar Marc Vitó. El Sant Cristóbal s'ha sabut defensar bé i, si no, Lázaro ha avortat tot intent visitant com una vaselina d'Aliaga. Sanku, tot un mal de cap per la defensa gracienca, ha pogut fer el segon, però en el minut 61 no ha perdonat. Una centrada de Cañete i desviada per un defensa ha deixat sol el Pichichi parroquial que de cap ha fet pujar el 2-0 en el marcador. L'Europa s'ha vist obligat a arriscar i, tot i jugar amb 10, Kylian Villaverde ha retallat distàncies amb un contracop amb un xut ajustat al pal. El gol l'ha esperonat als visitants, que han buscat l'empat, però també el Sant Cristóbal ha pogut sentenciar el contracop. Estic molt content per haver tornat després de 2 setmanes. El més important era que l'equip necessitava aquesta victòria. Sabíem que era un partit difícil, rival directe, nosaltres tenim ganes d'estar allà en el play-off i sabíem que era un partit vital per guanyar i poder estar a dalt. Pensàvem que amb el 2-0 i un jugador més no passaríem els problemes que hem passat al final, però amb el rival que teníem a davant sabíem que fins a l'últim minut del partit havíem d'estar molt concentrats perquè si no podríem patir un resultat advers. Diumenge el Sant Cristóbal afrontarà el desplaçament més complicat que li queda a Riu d'Arenes davant un Girona B que està a 5 punts del play-off. Derbi local entre l'Egara i el Terrassa a la divisió d'honor femenina d'hoquei herba aquest cap de setmana. Les del Pla del Bonaire han derrotat a casa les seves rivals per 2-1 i se situen segones de la classificació. El Club Egara ha hagut de suar la cansalada per emportar-se els 3 punts en el derbi que l'ha enfrontat amb el Club Deportiu Terrassa. Tot i ser favorites per la trajectòria a la Lliga, les del Pla de Bonaire s'han emportat els 3 punts amb una ajustada victòria per 2-1. Les ratllades han portat el pes al partit i s'han avançat gràcies a un gol de Maria Tost en una jugada de penal córner al minut 19. El Club Deportiu Terrassa, però, no s'ha arronsat i ha empatat només 6 minuts més tard amb un llançament creuat de Lola Delfina. Les locals, a partir de llavors, s'han volcat sobre la porteria de Maria Fonollosa. A la represa s'ha desequilibrat el marcador amb el 2-1, quan Carola Salvatella ha caçat una bola dins l'àrea. El marcador ja no s'ha mogut i el Club Egara es manté en segona posició a la classificació. El Club Deportiu Terrassa és penúltim amb un marge de 5 punts respecte al CUE. Sí, era vital guanyar avui, Estava clar que seria un partit disputat, que si no són molt efectius són partits que acabes una miqueta agobiat al final, és una mica el que ha passat. Potser sí que portem 2 partits de la segona volta que veient els últims anys i com es donaran els resultats sí que els estem competint. Estic content per la continuïtat, per això vol dir que el treball és bo i que seguim en una bona línia. L'Atlètic, per la seva banda, ha guanyat per 4-2 al Sardinero i és 6è, molt lluny del play-off. El proper cap de setmana es disputa una Copa de la Reina, a la qual el Club Egara arriba en un gran moment. Ha guanyat els 6 dels 7 últims partits. A la Lliga masculina d'hoquei, l'Atlètic ha sumat la seva tercera victòria consecutiva amb una golejada per 6-1 davant el Taburiente. Els 3 punts li permeten mantenir la segona posició a la taula. En canvi, al Club Egara se li complica l'accés al play-off amb una ensopegada al camp del tenis per 4-3. Per la seva banda, a les Pedritxes, el Terrassa no ha passat de l'empat contra el CUE, el Sardinero.
Sardinero. Els càntabres s'han avançat al minut 17 gràcies a un gol de Pablo González. Abans del descans, Pau Petxamé ha aconseguit empatar aprofitant una centrada a boca de gol. A la segona part, el marcador no s'ha mogut. A la Copa del Rei, que es disputarà aquest cap de setmana a Madrid, hi participen els 3 equips terrassencs de la Divisió d'Honor i cap dels 3 es creuaran als quarts de final. La primera activitat del Festival Moguda Rock Terrassa 80s és una exposició que s'ha inaugurat aquest diumenge al Centre de Documentació i Museu Tèxtil. El nou certamen concentra els concerts els dies 29 i 30 d'abril, però de moment es poden recordar aquells anys amb aquesta mostra. El Museu Tèxtil de Terrassa ha inaugurat aquest diumenge la mostra fotogràfica emmarcada en el programa de la Moguda Rock Terrassa 80s, un repàs d'uns anys amb una creativitat artística única i un moment crucial de la història de la ciutat que va començar a teixir la xarxa cultural de Terrassa gràcies a la quantitat i la potència de les tribus urbanes d'aleshores. Llavors, com que té un punt nostàlgic, vas trobant coses, et vas trobant tresors. La gent ha obert el baúl de los recuerdos i ha sigut una cosa que d'una cosa et porta a l'altra, hi ha molta idea que va sorgint de nou. O sigui, això ha sigut lo xulo per mi. Vull dir que arribes com més o menys dient uf, però avui estic com un criu petit també, com si anés de bolo directament, esperant que vingui la gent i que s'emocioni, igual que hem estat nosaltres emocionant-nos més a més. Un projecte impulsat per rememorar els anys 80 que comptarà des d'ara i fins la Festa Major, exposicions fotogràfiques, concerts tribut a grups d'aquella dècada o xerrades i debats sobre l'escena musical i l'estil de vida d'aleshores. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Que passin una bona nit i fins demà.